Ja està en marxa la tercera convocatòria dels ajuts Líder prevista en el període 2014-2020. L'associació Líder Ripollès Gès Bisaura recorda una vegada més que la voluntat és donar suport a la creació, millora o ampliació de negocis. De moment el que hi ha són moltes consultes, dubtes que s'han pogut resoldre gràcies a diverses xerrades que s'han dut a terme al territori en poblacions com Ripoll, Montesquiu, Camprodon i Ribes de Freser. Respecte a les empreses, l'associació avisa que s'ha de complir un requisit important a l'hora de formalitzar la sol·licitud. Tota la informació es pot demanar a la seu de l'associació situada a l'Agència Ripollès Desenvolupament. Consultes n'hi ha, el que passa que sempre la gent espera més cap al final a presentar-les en ferm i entrar a la sol·licitud, tot i que val a dir que ara les sol·licituds per les empreses, cal que la gent estigui al cas, que s'han de fer telemàticament. Tot i que igualment nosaltres els expliquem el procediment i la documentació que s'ha d'annexar i tot plegat, però el tràmit és telemàtic. A diferència dels autònoms, que aquests sí que si volen, la poden presentar en format paper físic, no hi ha problema. I també si volen i tenen firma digital ho poden fer telemàticament. Sempre hi ha noves iniciatives que volen rebre ajuda, tot i que la majoria de peticions són per ampliar o millorar negocis. Cada any tenim sol·licituds de noves creacions, cada any n'hem tingut, però potser no és el més abundant. A vegades poder, doncs, tramitem més sol·licituds per una millora o una ampliació d'un negoci existent que noves creacions, però cada any n'hi ha. Vull dir que de moment encara la gent té ganes d'emprendre i de fer coses, sí, de moment sí. El 21 de setembre es va obrir la nova convocatòria dels ajuts Líder. El termini per presentar sol·licituds finalitza el 30 de novembre.